mama. Necessita res. Té un acord de vostè per penjar-me. El violent no en tenia res. Es va quedar quadres. I ja igual. No! Quan la mama diu que no, és que no! Però en flipar. Amb el gat. Quiero llorar de ratos. Quiero llorar porque me da la gana. Saps què faig amb aquest? Esperar. Espero que em doni el que em mereixo, el que em va prometre, per poder plantar aquest cul en un sofà que sigui meu d'una punyetera vegada. Ja pots anar plantant aquest tros de cul en una cadira de fusta perquè la cosa, noia, està més complicada del que et penses. Me acuesto y me levanto con el más terrible de los sentimientos, que es el sentimiento de tener la esperanza muerta. Què miren vostès? Així estem, tot el dia, l'orca amunt, l'orca avall. El tema és que feu amb la vostra mare. Sí, una mica sí, La cosa seria que com ho fem amb la mama. Pensa que jo pràcticament no tinc vida. Dels productors de Estic rodejada d'inútils, ara arriba No tinc vida. No és que no la vulgui, és que no la puc veure així. No, els animals són així, noi. N'hi ha que més, n'hi ha que menys, però tots necessiten atenció. És que no sé per què he hagut de venir aquí podent estar a casa meva. Si jo no tingués prou problemes. El cervell humà involuciona. Ai, què passa, nena? Tot el dia mama. Si tot aquest número és perquè no me la puc endur, doncs me l'emporto i ja està. Falta molt per sopar. Què ha passat? On ha anat a parar tot allò? On és? Deixeu-me tranquil, però no ho veieu que no puc més? T'aniria molt bé callar i pensar. Porto 20 anys així, aguantant-lo com si fos normal. Què vull escoltar, el que em va bé o la veritat? I la veritat és aquesta. No hi ha patates.